Vale, tocha así. Agora es que estou ya vingao pa casi, por favor, va. Senteuse tocha así. Caramelo de chile levancha eli, vale, va. Vale, va, guarden silenci, per favor. Altres vegades tinc com la setmana passada, va. A veure. Xxt. Va, vinga, per favor. Parem un moment d'atenció i anem a escoltar la lectura de l'Evangeli, val? Anem a veure, va. En el nom del Pare, del Fill, de l'Esperit Sant. Amén. Diu així. Les dues germanes de Llàtzer enviaren a dir a Jesús: Senyor, aquell que estimes està malalt. Quan Jesús arriba, va trobar que Llàtzer ja era al sepulcre des de feia 4 dies. Quan Marta va saber que Jesús arribava, sortia a rebre'l. Maria es quedà a casa. Marta digué a Jesús: Senyor, si haguessis estat ací, no s'hauria mort el meu germà. Però fins i tot ara, jo sé que Déu et concedirà tot el que li demanes. Jesús li diu: El teu germà ressuscitarà. Marta li respon: Ja sé que ressuscitarà en el moment de la resurrecció, el darrer dia. Li diu Jesús: Jo sóc la resurrecció i la vida. Qui creu en mi, encara que mori, viurà. I tot aquell qui viu i creu en mi no morirà mai més. Ho creus això? Ella li respon: Sí, Senyor, jo crec que tu ets el Messies, el fill de Déu, el qui havia de venir al món. Jesús, commogut profundament altra vegada, va arribar al sepulcre. Era una cova tapiada per una llosa. Jesús digué: Traieu la llosa. Marta, la germana del difunt, li diu: Senyor, després de 4 dies ja deu fer fortor. Li respon Jesús: No t'he dit que, si creus, veuràs la glòria de Déu? Llavors van traure la llosa. Jesús alça els ulls i digué: Pare, et dono gràcies perquè m'has escoltat. Ja sé que sempre m'escoltes, però ho dic per la gent que m'envolta, perquè creguen que m'has enviat. Havent dit això, cridà amb tota la força: Llàtzer, surt a fora! I el mort sortí, lligat de peus i mans amb venes d'amortallar, i la cara lligada amb un molcador. Jesús els diu: Deslligueu-lo i deixeu-lo caminar. Molts dels jueus que havien vingut a casa de Maria i veient en el que va fer Jesús, van creure en ell. Paraula del Senyor, glòria a vos, Senyor Jesús. Molt bé, aquest evangeli ens recorda que per a Jesús no hi ha res impossible. Veiem a Jesús també plorar, commoure's. Un Jesús que s'emociona, i això és algo molt bonic. Socorro! Això... Auxilio, no pot ser altra vegada. Que algú m'ajudi. No pot ser altra vegada. Qui eres tu? Soy el doctor Joaquín Rodríguez y necesito de todos ustedes su ayuda, por favor. ¿Un doctor? A ver, explica a qué has vingut esta semana también a interrompre'm la explicación del evangeli que estaba a punto de comenzar. Miren, una agencia maléfica ha dejado una bomba muy potente con un virus. Necesito que me ayuden. Tendrán que vencerlo en una serie de pruebas. Bueno, ¿y qué pueden hacer? ¿Qué pueden es hacer? Muy sencillo. Solo deberán ir a las estancias indicadas en el mapa. Y en cada uno de esos lugares deberán realizar una prueba. Por favor, ayúdenme y salven a este pueblo de una otra y gran pandemia mundial. Por favor, bueno, ayúdenme. Vale. Si es un asunto de tan gran importancia... Gracias. La ayudaré. Gracias. Vengan, vengan. Venga, va, pues, adelante. Endavant.